Hola! Guapa! Estic a punt! No ens veiem. No, a les 11 i 10, quina hora és? Ai, ai, ai. Vos començar per darrere o per davant? Tu vols això? Això la Gaia? L'Anna diu que no, l'Anna diu que no. Hem d'anar a l'ojet. Ai, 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 ai. No, Home, Denis, no és una depilació. És com el meu nen, que talla el cabell diu que fa mal. Ai, no sé què sentir. Què tal? És que no la veig. És que jo no m'estic veient, no m'està fent angúnia. Vols veure? No, encara no. Vale. Mai, estàs veient? La veus tu? Sí, estic mirant. Ja, no, sí, però li ha caigut. Quin silenci. Quin silenci. Teniente o niente. No, és la forma. Ah, no és la de la teniente. No, és Quedes maca, Sí, no, et xocarà. És que et xocarà de veure't així, però és que realment quedes maca. Maria, passa-me el mòbil un segon, que vull fer... És que fa molta gràcia la imatge. No sé per què ho estic fent i ho estic veient. Hi ha la perspectiva, no? I la Mai aquí. La Mai aquí al mirall. La Mai. Ai, la Cabell pinça. caient per l'esquena. Bueno, després ho recollim tot. Sí. És una foto així, con rotllo punky, de... Ara soc tecno, soc amb droga, vull aquestes coses. Soc què ha dit? Tecno què? Ara soc tecno, Som que no, som un cambrol i aquestes coses. Que bruta, Hola, Va, ja? Ai, que m'he posat davant. Hòstia, nena, molt bé, no? Però queda guai així. Estàs guapa, sí. Ja, mira. Ai, però queda molt bé. Sí, és que sí. En sèrio? Denís, baixa així. Aquí és el meu dia. Que fort! Maria, vés tu per obrir. Baix. Estàs bé, Denís. Hòstia, Si no, nena. no t'ho diria. Has sortit? Sí, no, Denís, has no, sortit tampoc. així, Sí, ha sortit així pel balcó. Has sortit així, Home, després podem anar a prendre alguna cosa. I tant. Pues Si això, et ve de gust, clar. t'ho juro que et Home, queda jo filo molt fins bé. les 3, Home. Jo no tinc... Els nens estan amb el papa, per tant no he pa de patir. Vinga, aviam si serem... Els meus tobills. A veure si Aquí un lot, a més a més. Quan estan amb els avis és diferent. Ja és com allò, bueno, sí, però no abusem, no? Ja, En canvi, ja. Jo no puc arribar molt tard. Ja. És que queda molt guapa, és que queda molt guapa, queda molt maca. Quedes molt bé. Denís, estàs molt maca. Sos molt bon. No, jo t'ho juro No, que però de et queda, veritat. és que et queda molt bé, Per saps, eh? això us volia aquí amb mi. Que guai, m'agrada. Que és guai? Quedes maca. Si és que l'endaré a les 10. És molt guai, m'està agradant molt, És que quedes molt bé, Denís. És just el que volia. Guapíssima. És que està guapíssima. Ara una mica més curt. Però és que també queda bé, tio. Mira, mira cara. És que també queda bé. Mola, És que queda bé. Ara ets una punta. No feu-li una foto, perquè això és... Ja, Així, Ara! Ara! T'has modernitzat de cop, eh? Queda superbé. La Maria està equivocada.